Bona nit a tots i a totes i benvinguts a la segona edició dels Premis de Cultura d'Alcoi. Adeu, adeu, músiques i cançons, ve i baixei, que serà des de l'amor i l'astre del futur, Avui comencem una gala on la nostra Isabel és el nostre far, l'àncora que ens recorda la llar, però sobretot les mans que ens espenten cap al futur, perquè tenim futur. I com no, aquesta nit, més que cap altra, honrem i estimem i desitgem l'art, perquè ens hem enamorat. Estem enamorades de l'art, estem enamorades de la cultura, estem enamorades d'Alcoi. Moltes gràcies. Pensador, escriptor, musicòleg i poeta, va ser un humanista en el sentit més ampli de la paraula. És un honor concedir el premi en l'àmbit de les humanitats a Adrián Miró, que ens inspira a continuar preguntant-nos, explorant i, sobretot, a no deixar de pensar. El Premi de Cultura d'Humanitats ens refleja perfectament tot el llegat que ens ha deixat Adrián. L'alcalde d'Alcoi, Toni Francés, fa entrega del Premi de les Arts Escèniques a Adolfo Matais. Era com una forma de sentir-me, diguem, útil i també de poder comunicar-me, amb la societat, on vius, i d'alguna manera expressar idees que per a mi eren importants. Mireu, el teatre a mi em va captivar quan encara era un xaval. Gràcies. Tenim un moment molt especial que ens permetrà apropar-nos a l'obra d'Isabel. Ara el torn és per a Rosana Antolí, una artista que ha explorat les arts plàstiques i visuals. L'art no és un camí individual, és un camí col·lectiu. Necessites la creativitat, les idees i la perseverància, però necessites una red que el faci així cap avant quan no necessites. És un honor per a nosaltres lliurar el Premi de Música en aquesta segona edició dels Premis de Cultura d'Alcoi a Jordi Bernàcer. I voldria acabar recordant i fent meues les paraules d'un gran músic alcoià, una persona extraordinària, amic de la meva família i també bon amic d'Adrián Miró, premiat també esta nit, que era el compositor Carlos Palacio. I Carlos, quan venia de visita a Alcoi, ell vivia a París, ens deia sempre: no puc viure en Alcoi, però no puc viure sense Alcoi. I vull prendre les seues paraules i fer-les meues. Moltíssimes gràcies a tots. Recordeu a la xiqueta que hem vist ballar abans? Què haurà sigut d'ella? Per tornar-se en l'aire.
i sempre aprofitant la cultura per a parlar clar i ser lliure, com feia Isabel. Ella deia que la literatura és un instrument de pensar i de sentir, i crec que això és extrapolable a tota la cultura. Seguirem, doncs, els alcoians fent pensar i fent sentir, perquè encara ens queda molt per fer. Moltes gràcies. I si parlem d'escenaris, Neus els ha trepitjat tots. Va començar als 17 anys amb la Cazuela i fins avui. Soc Neus Agulló i vull dir-vos que sóc una persona molt afortunada, molt, perquè he fet en esta vida el que m'ha agradat, el que més m'ha agradat. Que em retiraré en focs artificials i en traques i tot. Estic emocionada, agraïda i, sincerament, una mica sorpresa. No perquè no crega que mereixca aquest premi, que me'l mereixca, sinó perquè al llarg dels meus anys sobre l'escenari mai m'havia imaginat que la meva ciutat em donaria aquest honor. Per això per a mi és un honor, com a alcalde, concloure aquesta segona edició dels Premis Ciutats d'Alcoi de la Cultura. Permeteu-me en primer lloc posar en valor el talent, la dedicació i el compromís de totes les persones que avui hem premiat i que al llarg de les seues carreres han deixat una empremta inesborrable en les nostres vides i en el nostre patrimoni. Celebrem la cultura, celebrem l'art i celebrem la passió que ens uneix com a poble. Molt bona nit. És breu, tota la vida. Anòmia, o els homes que prenen el seu nom de la màquina. Les selves de la bogeria, la misèria, el suburbi, el cruixir de dents en el silenci de la nit, el cruixir de dents en el silenci del dia. Sempre neix la rebeldia, sempre neix la rebeldia. Petroli!